Els primers auxilis són un conjunt de mesures i actuacions que es realitzen al mateix lloc de l'accident i fins a l'arribada del personal especialitzat. Aquestes mesures no requereixen un coneixement profund i ni tan sols un material especialitzat, tan sols amb uns coneixements bàsics i la decisió d'actuar. Aquest vídeo formatiu l'ajudarà a actuar en tres situacions de primers auxilis que es poden donar en el domicili de la persona usuària. La senyora Maria està mirant el televisor amb el seu marit Joan. De cop i volta, el senyor Joan refereix que es troba malament, marejat, suat i amb malestar general. De cop, cau a terra. La senyora Maria no perd els nervis i actua ràpidament. El crida pel seu nom. No respon. El sacseja i tampoc hi ha resposta. El pessiga en el múscul del costat del coll i tampoc hi ha resposta. Truca al 112 i explica el que passa. Comprova si respira. Acosta la cara al nas i boca del Joan i nota que no surt aire. Mira si hi ha moviment al tòrax i abdomen i no hi ha. Inicia les maniobres de reanimació cardiopulmonar. Com ho fa? Es col·loca de genolls al costat del Joan. Els braços rectes. El taló de la mà sobre l'esternón i l'altra mà a sobre de la primera mà. I comença a fer compressions. A quin ritme? Comptar 1001, 1002, 1003 i així fins a 1030. Després fa dues ventilacions. Una mà la col·loca al front fent força cap enrere, tapa el nas i amb l'altra mà agafa el mentó, sella la boca i fa dues respiracions. Mira si respira. Si no respira, continua la maniobra repetint la seqüència fins que arribin els serveis d'emergència o fins que s'esgoti la persona que la practica o perquè la persona que ha patit la parada cardiorrespiratòria es recupera. La senyora Maria i el senyor Joan estan sopant. De cop i volta, la senyora Maria comença a tossir. Sembla que se li ha quedat un tros de menjat a la gola. Continua tossint. El senyor Joan sap que ha de deixar-la tossir i de moment la pot ajudar donant-li 5 palmades entre les escàpules. Continua tossint i no pot expulsar el menjar que se li ha quedat a la gola. Així que és el moment de fer-li la tècnica de Heimlich, la posa dempeus. Es col·loca darrere, col·loca un puny a la boca de l'estómac i amb l'altra mà agafa el puny. Fa un moviment cap a dintre i cap a dalt. I en aquest moment, la senyora Maria treu el tros de menjar que se li havia quedat a la gola. Un ictus es produeix per la pèrdua d'aportació sanguínia a una part del cervell o per la ruptura d'una vena o artèria cerebral. El senyor Joan i la senyora Maria s'estan preparant per anar al cinema. De cop i volta, la senyora Maria se li cau al moneder. Perd l'equilibri, li dona temps per asseure la cadira. El Joan, alarmat, observa la seva dona i li fa les preguntes per veure que no pateix un ictus. Li pregunta per la caiguda del moneder i la pèrdua de l'equilibri. La Maria diu que nota pèrdua de força. Li diu que li ensenyi les dents i observa que el llavi nota el mateix nivell a la dreta i a l'esquerra. La senyora Maria també diu que té mal de cap i el senyor Joan veu que a la senyora Maria li costa vocalitzar. Alarmat, perquè és la manera que es mostra un ictus, truca al 112 i explica el que li passa a la seva dona i quan ha començat tot. Com la senyora Maria està còmoda asseguda, la deixa en aquesta posició. En tot moment, el Joan es queda al costat de la seva dona fins que arriba al servei mèdic. Què cal fer? Afluixar la roba per afavorir la respiració. Trucar al 112. Explicar què li passa a la persona i quan ha començat. Col·locar la persona en una posició còmoda. Si està conscient, col·locar-la en posició lateral de seguretat. Vigilar la respiració. Mai s'ha de donar de menjar o beure. Forçar per parlar o moure's. Administrar medicació. Deixar sola la persona. Ha arribat al final d'aquest vídeo. Esperem que li hagi ajudat a millorar els seus coneixements sobre primers auxilis.